El comitè del Premi Llibreter 2020 Àlbum Il·lustrat, format per Isabel Roca de la Llar del Llibre de Sabadell, Ricardo Rendón de la Abracadabra de Barcelona, Berta Noguer de la llibreria Zavara, també de Barcelona, Mònica Torrellardonada de la Casa del Llibre de Barcelona i Irene Tortós Sala de llibreria L'Altell de Banyoles, com a comissionada sense vot, va escollir aquestes 3 obres finalistes per optar al Premi Llibreter d'Àlbum Il·lustrat. Migrants, Migrantes, d'Issa Watanabe, editat per Llibres del Zorro Rojo. També El venedor de felicitat, El vendedor de felicidad, de Davide Cali i Marcos Amà, editat per Llibres del Zorro Rojo. I finalment La cerca de la Colette, La búsqueda de Colette, d'Isabela Arsenó, editat per La Casita Roja. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant guanyadora per major nombre de vots Migrants, Migrantes, d'Issa Watanabe, editat per Libros del Zorro Rojo, per la manera com explica una realitat com la dels migrants i refugiats, amb valentia i mostrant-ne la duresa i alhora amb esperança, preciosisme i detall. Destaquem la manera d'expressar la por i la desesperació en situacions límits i alhora la capacitat de crear uns personatges que destil·len esperança. Es cuiden entre ells, els infants juguen, es percep tendresa, el bosc floreix i guanya en color. El viatge, la idea de fugida i del lloc indeterminat, acompanyats per l'ús del fons negre que ho inunda tot, i aconseguint que destaqui per damunt de tot el color dels personatges i dels elements a través d'unes il·lustracions detallistes i plenes de matisos.